Si volem fer un vídeo tutorial, cliquem sobre la icona de l'Screencastify i se'ns obre aquesta finestra amb les diferents opcions que podem utilitzar. Podem gravar la pestanya a la que estem en el navegador. Si triem gravar tot l'escriptori, ens continuarà gravant encara que fem petit el navegador. I si triem només webcam, només sortirà el que la webcam ens està gravant a nosaltres. També podem decidir si volem utilitzar el micro i la webcam. Cliquem el botó Record. Ens torna a deixar triar entre gravar tot l'escriptori o triar la pestanya que volem gravar. Un cop hem triat, cliquem a Comparteix. Després d'una compta enrere de 3, el primer que hem de fer és tancar aquesta finestra perquè no ens faci nosa. I ara ja podem començar a anar explicant el que volem, anar-nos movent per l'ordinador, segons el que haguem d'anar explicant. Si tanquem, si fem petit a la finestra del navegador, continuem veient les altres aplicacions que podem tenir obertes, perquè hem clicat que ens gravi tot l'escriptori. Un cop hem acabat d'explicar tot el que volem explicar per parar-lo, tornem a clicar sobre de la icona Screencastify. Podríem pausar-ho i després tornar a continuar. En aquest cas, ja paro. Només parar l'Screencastify ja ens ha començat a reproduir tot el que hem estat gravant en el vídeo tutorial. Un cop ja tenim aquest vídeo, tenim diferents opcions. El podem baixar al nostre ordinador, ho podem compartir per al YouTube. Tenim unes eines d'edició que només les podrem utilitzar si fem servir l'opció de pagament. Si hem de fer alguna modificació en el vídeo, retallar-ho, fer qualsevol edició, el més fàcil és utilitzar qualsevol de les aplicacions gratuïtes que hi ha d'edició de vídeo, com ara, per exemple, el Power Director. Si no ens ha agradat, cliquem a la paperera i l'esborrem. I directament el que fa també és gravar-nos, desar-nos aquest vídeo en el nostre Google Drive. Com que nosaltres, quan hem obert per primera vegada l'Screencastify, ens demana que ens registrem amb un compte de Google, cada cop que gravem un vídeo ens el desa a una carpeta del Drive d'aquest compte que ens crea de forma automàtica. Si anem al nostre Drive, veurem que ens ha creat la carpeta Screencastify i dins d'aquesta carpeta ens va desant tots els vídeos que anem gravant.